¿Qué has dicho? Dispar del puto videoblog. Tiras las collones del puto videoblog. Videoblog por así, videoblog por allá, videoblog por así. A la nada, videoblog. National Friends Day. I'm as green as I wanna be. Cruising through the late night shifts on a jet ski, blowing out, blowing smoke out my head. It's fine. I don't even know the time. I don't really know the feel. She don't even know what's up. Told her, tell me how you really feel. But she don't really give a damn. Still tell me take her hand. Why we even turning up? You remember what the day is? Yeah. It's National Friends Day. Yeah. National FIN. Bon dia. Bon dia. Estem en... On estem? En els ports, en el càmping dels ports. Estem en els... Què? I estem a la cameta i no podem fer molta cosa, així que estarem tranquils. Anirem al riuet, jugarem a ser... Abelles. Abelles, bro. Estem així que mos acabem d'alçar. Ara mateix. Són les 9 del matí. És pront, És pront. In an endless sea with you, sailing under the rain. The only color of my blues is made of dust and sun. ¿Qué has perdido, Alma? He perdido el pendiente. Venga, va, pues fíjate sus billetes. Pero es que se ve un poco de mal, Te faig un masaje si l'encontres. Pero no lo vas a encontrar. ¿El tens? ¿En serio? ¿Qué dius? ¡Qué crack, tío! Fes com si l'has tirat ahir i el trobes. Fes com si el trobares de repent. El portaré a mà i faig com si el tragués. També. Sí, sí. I've been here and almost everywhere. I sailed the 7 seas while you sat down on your chair. You've been good to me, have I been good to you? Lost in the ends of gravity, tonight get back to blue. Drifting. Ahora te tienes un petet para la cámara. Dani, un petet. Is everything the same? Clouds pass me by, and I'm bound to take my time. Clouds pass me by, and I'm bound to take my time until I find you. ¿Tens algo que dir? Soc una abella. Soc una abella, bro. S'ha ficat ahí dins les oletes, Soc una abella, Està nedant. I jo també bec cervesa. Vaig a salvar a la meva germana. Me va picar, segur. Que no te va picar, si no podrà ni volar, pobra. No pot volar. Ja, ara corten. Per favor, mos fas unes... mos expliques el teu outfit? Sí. Ahí el solín. Es la nueva edición de ¿De qué? Valenciaga. Un, dos, tres, Bueno, estaba esperando cervecitas. coses que no diré mai. Em fan cap por. ¿Qué has fet, tío? Tothom diu que Lo pitjor de tot és que s'ho odia. tothom sap estimar. Miro de lluny les teves flors, les teves Un salvatge, però... i fumes molt i jo faig poder. Hola. I correm junts per la cala roja i tu t'amagues rere
Esta és la nostra guarida. Vos anem a fer un tour. Així tenim a Gerard. M'ajudes a ensenyar la nostra guarida? Vinga. Per així? Està a punt de tronar. Fer un sol bull increïble. A veure, però no es parlem del temps. Ara Bueno, així tenim l'almacén de la caca. On guardem el menjar, les olles, la nevereta... Seguimos. Així mos sentem un dels dos, o Alma o jo, perquè si mos sentem els dos alhora se cago. Aquí està la basura i després així tenim tot el tinglao, no? I això és la cadireta de Gerard. En tots els dies que portem així jo encara no m'he sentat ahí. Fa un moment estava sentat ahí. I la tenda, no? La tenda va. A veure, però ensenyarà un poc per dins, no? Per dins esta és un desastre. O t'hi donem vergonya? Tot això, mira, això és de Balma. Això és de Balma. Això és de Balma. Això és de Balma i no m'ho estar tot ahí replegat. Això és mentira. Tot este desorden és de Gerard. I un poc meu, però no molt. Facing your rock, don't step back on. What indeed all alone. Body not thirsty and alone. Yeah. So many came up all alone. You had many of those days down. Fighting this all alone. So many times lost in out these facing forces. And now me say jump, jump, go over on. Està molt cansat. Què? Així són molt feos, cari. Damn. Another pointless song about someone who doesn't give a shit about me. Estem així en el riuet. Els dos marets. Estem en la sombra, rebentats, perquè ahir m'ho van fer una cerveseta de més. I mare de Déu. I hem vingut així a passar la ressaca. A un riu. Somos dos almas que sentimos, que creemos, que somos muy guays. Paz y amor. Vos vaig explicar una història. Fa molt de temps, fa un any, jo un dia portava una camiseta que a Gerard li va agradar molt. I estava tallat, la camiseta l'havia tallat jo. Entonces li vaig prometre a Gerard que li faria una talla igual i que li la donaria. Però ell se'n va anar i a mi no m'ha donat temps a fer-la i quan va tornar pues, ho he anat deixant passar. Entonces, des de fa un any que li vaig dir que li faria la camiseta i no me l'ha fet encara. Entonces, ara ha arribat el moment. És esta camiseta. I l'anem a tallar. Així no va fer la de tirant, sabeu? Almost heaven, West Virginia. De un any esperant-la. O sea, yo te doy esa camiseta y lo único que me dices es por una esperanza. Me caí mis cosas antes del vídeo. Cari, eso es para el videoblog. Vete el tonto. No, a mí no. Take me home to the place. Bueno, guapos. Està calenta, sí la de Déu. I Batman i s'ha immutat. És de locos. Està ahí com si fuera un sol de campana. Mira, tío. Y s'ha immutat. I'm as green as I wanna be, cruising through the late night shifts on a jet ski blowing out. Dis algo.
Siempre tiro yo del carro en los vídeos. Es que este solo no se fan vídeos, hostia.